Doncs vull recomanar-vos una novel·la juvenil, és Mentida, de Care Santos, llibre que va ser guardonat amb el Premi EDB de Literatura Juvenil l'any 2014. És obra d'una autora de referència, sobretot en el món juvenil. La història ens parla de la Xènia. La Xènia és una jove que està estudiant medicina, molt bona noia, molt aplicada en els estudis, que tot d'un plegat veu com el seu món queda capgirat. I queda capgirat perquè la Xènia s'ha enamorat. I no s'ha enamorat d'un noi del seu voltant, sinó que ho ha fet d'un fantasma, una veu sorgida d'internet amb qui comparteix una gran passió per la literatura. La Xènia vol traslladar aquest amor virtual a un pla real, així que tira pel dret i comença a investigar. Aquestes investigacions la porten a descobrir que el nom del noi no és real, com tampoc ho és la seva imatge, i és que tot plegat és una mentida. Aquesta història sorgeix arran de la descoberta de la pròpia Care Santos d'una notícia sobre uns assassinats comesos per uns menors. Aquest fet va provocar que l'autora investigués aquests fets i donés fruit a la llavor d'aquesta novel·la, de Mentida. L'autora posa sobre la taula uns fets escabrosos i ens fa pensar que no sempre la notícia que ens arriba és tal com s'ha produït. Les dimensions d'uns fets tan escabrosos poden tenir perspectives molt diferents i això és el que l'autora ens vol fer pensar amb aquesta novel·la. Ella convida els lectors a que reflexionin, a que no es creguin sempre la primera versió d'uns fets, que busquin, que investiguin i que treguin les seves pròpies conclusions. Penso que és una lectura que pot agradar molt als joves de totes les edats, no només d'edat cronològica. Espero que la gaudiu com ho vaig fer jo mateixa.